Molt bones. Avui farem una sessió de meditació guiada i ens centrarem en la respiració com el focus principal. Molt bones! Benvinguts al meu canal de Yoga Om. Soc l'Olga Monge i en aquest espai us compartiré la meva pràctica personal de ioga perquè us animeu a iniciar-vos en aquesta disciplina mil·lenària. Comencem! Comencem asseguts en una posició còmoda, amb les cames creuades, l'esquena recta. Els ombros queden relaxats, que no estiguin a prop de les orelles. Notem com estem ben asseguts o assegudes al terra o a l'esterilla. Els ossos del culet estan en contacte amb la superfície. Allarguem tota la postura, l'esquena vol créixer i recolzem els braços a sobre dels genolls. Ara et convido a tancar els ulls i respira. Observa com és la teva respiració sense voler modificar res. Com inhales i exhales. Si ho fas de manera ràpida, agitada, o si per al contrari tens una respiració tranquil·la, calmada. De moment només sigues conscient i observa. Començarem a respirar de forma conscient pel nas, inhalant i exhalant, notant com l'aire entra per les fosses nasals i fa tot el recorregut fins a arribar a l'abdomen. I l'exhalació també serà pel nas, farà tot el recorregut contrari i notem com surt l'aire per les fosses nasals. Inhala i exhala. Ara, per concentrar-te en aquesta respiració, et convido a comptar fins a 3 a les inhalacions i a comptar fins a 3 a les exhalacions. Inhalem. 1, 2, 3. Exhalem. 1, 2, 3. Inhalem. 1, 2, 3. Exhalem. 1, 2, 3. Continua comptant per dins. Ara seguirem amb aquesta concentració en la respiració durant uns minuts. És probable que en algun moment es trobis que t'has distret que tens algun record, algun pensament, que has escoltat algun soroll, o has sentit alguna olor. És normal. La nostra ment està intentant cridar l'atenció. No passa res, no et jutgis, simplement torna a centrar-te en la respiració i ajuda't amb el context dels 3 temps d'inhalar i els 3 temps d'exhalar. Tornem a focalitzar-nos en la respiració.
La nostra ment és com una pantalla de cinema en la qual hi passen pensaments, memòries, imatges, records, emocions, sentiments. Intenta separar-te'n i deixar-les passar, com si es tractessin de núvols que passen per davant, els detectes, n'ets conscient, però els deixes que circulin, que continuïn. I et centres en la respiració. Inhala i exhala. És possible que en algun moment notis alguna sensació, alguna picor, alguna dolència per la postura en la que estem assegudes. Intenta no prestar-li atenció i continuar concentrat o concentrada en la respiració. Si es fa molt insuportable, pots allargar, si es fa molt insuportable, pots modificar la posició, inclús estirar les cames durant uns segons o moure l'esquena i tornar-te a col·locar en la posició. Pots continuar aquesta pràctica els minuts que necessitis. Sense cap pressa. Quan estiguis preparat o preparada, pots anar obrint els ulls a poc i ser conscient de l'espai físic que ocupes a la sala, a l'habitació o a l'aire lliure.
I jo us animo a dedicar-vos cada dia aquests 10-12 minuts que són tan beneficiosos per un mateix, en la concentració, introspecció. Moltes gràcies. Namasté.